Avui serà un gran dia, o almenys ho era fins que escoltis aquest vídeo i potser facis algunes reflexions. Hem escoltat per les notícies que Facebook vol invertir en contractar a 10.000 persones a Europa per treballar en el seu metavers. Toma, metavers, pam, ja l'hem liat. El que faltava, no? Ara, un metavers. Què caram és això? El tema dels metaversos comença a sonar i cada cop se sent una mica més i cada cop el sentirem més perquè és el futur o potser la fi del futur, com veurem al final d'aquest vídeo. Moltes empreses estan treballant en aquest tema. Totes hi volien ser-hi. Amazon hi està treballant, Facebook hi està treballant, Microsoft hi està treballant, l'Elon Musk també, evidentment, hi està treballant. Per què? Perquè saben que és el futur. Com ens explicava en Walter Bishop a la sèrie Fringe, sèrie que us recomano enèrgicament, segons la teoria del multivers, existeixen infinits universos paral·lels que es generen a partir de les decisions que prenem els humans. Els protagonistes d'aquesta sèrie, utilitzant un mineral que es diu àmbar, poden viatjar i visitar universos paral·lels que no són els seus propis. Després de la sèrie sí que ja són part dels seus propis i arriba un moment que ja no saps on ets. El tema és que ara no parlem de multiversos, parlem de metavers. I per tant no d'un món paral·lel, sinó d'un món virtual, un món col·lectiu, compartit, creat per humans, per fer-lo servir els humans mateixos, amb les seves pròpies i úniques normes, les seves pròpies i úniques regles. El tema del metavers el va crear en Neal Stephenson, un autor de ciència-ficció en base informàtica cibernètica. La novel·la on primer surt aquesta paraula metavers és Snow Crash, del 1992. Aquesta novel·la després va inspirar l'any 2003, gairebé 10 anys més tard, Second Life, aquesta plataforma que creaves un món virtual on tu i el teu avatar us podíeu muntar una vida paral·lela, la vida paral·lela que volguéssiu. El seu eslògan amb la encara operativa web i encara amb els seus seguidors, el seu eslògan diu A new world is waiting. Els metaversos, per tant, són uns entorns on els humans interactuen de forma social i econòmica a través dels seus avatars en una plataforma virtual que actua com una representació, com una metàfora del món real, però sense aquestes limitacions físiques, sense aquestes limitacions econòmiques que tenim imposades, o fins i tot aquestes limitacions culturals, filosòfiques, ètiques. Recordem que un avatar és una representació de la nostra persona, més o menys fidedigna. De fet, la majoria de vegades està molt lluny de la realitat. Es creen, per tant, metaversos on podem fer una reunió en temps real, una junta d'accionistes real amb les persones presents, tots asseguts en una taula. Les fires com el Mobile no es faran a Barcelona. La fira del Mobile es farà en un metavers on tu podràs entrar en aquell espai, participar en les reunions, circular pels passadissos o anar a fer un cafè dintre d'aquest metavers. Us imagineu, en breu, que la fira del Mobile no es faci a Barcelona, sinó que es faci en el metavers de Facebook o d'Amazon? O podem pensar en un concert, que tinguis la possibilitat d'accedir a un concert i participar en un concert o una macro discoteca. I fins aquí podríem tindre pensaments lògics de festes, esdeveniments que poden fer servir aquests multiversos, però i si anem a buscar coses no tan normals o habituals, diguem habituals, perquè fer servir la paraula normal en un món com l'actual és molt agosarat. Anem a pensar en idees més sonades. Tens aficions estranyes que per ètica o cultura no t'atreveixes a fer en un món real? Podries fer-ho en un món fictici?
Estem parlant d'eliminar tots els límits culturals, ètics, econòmics, físics, que no faries. T'agradaria conduir un cotxe a 200 km per hora pel centre d'una ciutat sense que això afecti ni res ni ningú? Podries tenir el físic de Kilian Jornet i poder saltar per les muntanyes, o voldries ser un model o una model? Vols jugar a la ruleta russa? I, evidentment, el camp del sexe, que serà un dels primers beneficiats de tots els multiversos dedicats en aquests temes. Un dia d'aquests, no molt llunyà potser, aquests espais seran tan evolucionats que serà molt difícil diferenciar-los de la realitat. Llavors, quin sentit tindrà menjar? Perquè si el teu cervell pensa que menja, quin sentit tindrà tocar o que et toquin si el teu cervell creu que t'han tocat? Quin sentit tindrà la realitat? I quin sentit té la vida? Quin sentit té viure i quin sentit té morir? Si creéssim un món on tu i els teus esteu sempre allà, per sempre, bé, feliços, sense patiment, sense necessitats, seria el teu món perfecte? Llavors podries ser immortal? Els humans hem evolucionat com a espècie. De fet, ho hem fet més enllà de la lògica d'una espècie. I m'explico, les espècies neixen, creixen, es reprodueixen i moren, aquestes ens les sabem, no? El que nosaltres, i totes les espècies el que fan és lluitar per això, per néixer, créixer, reproduir-se, morir. Nosaltres hem anat a un pas més, els humans, hem buscat un altre objectiu, que és el de ser feliços, el passar-nos-ho bé, el crear, entretindre'ns. I amb aquest objectiu ens hem sortit del concepte bàsic d'ésser viu. I ara estem a punt de perdre'l del tot. Elon Musk està treballant amb l'obsolescència del cos humà, és a dir, que els humans ja no depenguin només del seu cos, no depenguin de les limitacions del seu cos, que el futur de tota la humanitat no depengui d'aquest cos que és limitat, perquè ens morim de forma més o menys fàcil i sobretot limitada en el temps. Deixarem de ser éssers vius per passar a ser éssers digitals. De nosaltres només existirà el nostre cervell en forma de codi clonat en un sistema DeFi descentralitzat amb la tecnologia blockchain. Goodbye. Au revoir. Ciao, Chuchin. I recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'ha agradat, aquí poses un m'agrada, i si no, a l'altre costat, si encara no estàs subscrit i no et vols perdre el següent vídeo, a l'altre costat et subscrius. M'encantarà rebre tots els teus comentaris aquí sota mateix, a través del blog. No dubtis en compartir-ho, que m'ajudes molt a que aquests vídeos arribin a més gent i per tant m'animi a fer-ne més. Gràcies per escoltar-me, gràcies per compartir. Salut!